grup del PSC ens parlava d'aquesta comissió bilateral i això potser també respon a algunes de les qüestions que s'han plantejat aquí. Evidentment, la comissió bilateral és l'òrgan màxim de relació entre els dos governs i és on s'acorden aquells acords previs amb els departaments. Nosaltres el que reclamem potser és aquesta creació d'aquest organisme, que no sé, hauria de ser d'un mecanisme que ens permetés que prèviament a aquesta comissió bilateral aquests acords arribessin molt més treballats i que després aquest mecanisme permetés el desenvolupament de tot això i el control del compliment d'alguna manera, perquè finalment, si no, l'estructura del Consell General d'Aran és prou minsa encara com per tenir una estructura jurídica prou potent per fer front a això i per això, per exemple, el cas de l'oficina d'Aran al Parlament és tan important per nosaltres perquè ens suposa aquest suport que d'altra banda a vegades no podem tenir i per això creiem que més enllà de la importància vital de la comissió bilateral per donar fe dels acords, aquest mecanisme ens podria ser molt útil. Respecte al tema de la llengua, intentaré respondre a alguns a nivell global perquè tothom n'ha fet referència. Jo vull fer una reflexió, és a dir, això és una mica com allò del dit i la lluna, i nosaltres senyalem la lluna. Evidentment, els ajuntaments de l'Aran fan el que poden, a vegades millor, a vegades pitjor, és cert, però no oblidem que el dit senyala la lluna i que hi ha un problema de fons. El problema de fons de l'aranès no es resol només amb que els Reis Mags dels ajuntaments parlin en castellà o no en parlin, que aquest és un debat que tenim amb els ajuntaments, i potser sí que hi ha un punt de millora o més divers, però el problema de fons és perquè la llengua se'ns està morint i perquè els nostres joves no la consideren un element útil i aquest és el repte, que la llengua sigui un element útil i enllaçant una mica amb el que el diputat d'en Comú Podem plantejava i la diputada de la CUP, quines polítiques podem fer, què proposem. Nosaltres estem treballant amb 100.000 euros, és difícil fer gaires coses, però en trobar aquests mecanismes que ens permeten d'una manera clara abordar tot el que fa referència a la formació d'adults, a les noves plataformes, etc. La presència en mitjans de comunicació, que la Corporació de Mitjans Audiovisuals de Catalunya segueixi sense complir el contracte programa, ara estarà treballant un nou contracte programa, però és que potser no necessitem tant a TV3 i Catalunya Ràdio com poder tenir una televisió local amb joves productors i creadors de material audiovisual que n'hi ha i molt bons, que ens permeti aquesta identificació de la llengua amb una cosa útil. Dominar la llengua suposa poder tenir una feina determinada en un àmbit determinat. Només cal que els faci referència a l'elevat nombre de traduccions que ens arriben d'aquesta cambra o d'altres quan la llengua ja és oficial. Per això repeteixo, per exemple, la funcionalitat de l'oficina. Estem intentant treballar campanyes de sensibilització, estem intentant implicar a joves referents del territori en matèria d'esport perquè, per exemple, les seves xarxes socials utilitzin l'aranès de tant en tant, perquè això també és una manera d'identificar-se amb la llengua. Estem treballant en poder tenir material divers per l'escola, que també fins ara se n'ha fet molta referència. És a dir, ho intentem, de veritat que ho intentem i agraeixo les paraules perquè no ho podem fer sols i repeteixo, les gràfiques em sembla que parlen per si mateixes. Em parlaven també del tema de gestió d'emergències. Com saben, aquest traspàs efectiu de tota la gestió d'emergències es va fer amb un acord institucional que culmina el dia 31 de gener d'aquest any i que a partir de l'1 de desembre i de l'1 de gener de l'any que ve l'Aran gestionarà de forma integral tota la gestió de les emergències, des de la protecció civil, el rescat de muntanya, incendis, etc. El que passa que aquí hi ha qüestions de fons, evidentment em feia referència a aquesta relació amb bombers, etc. A vegades costa més que d'altres i exemples d'aquests conflictes d'entesa, tot i haver-hi un acord institucional, pot ser que els nostres bombers, els nostres pompiers no s'han pogut formar per utilitzar els helicòpters de rescat perquè no se'ls ha volgut fer aquesta formació i el Consell General d'Aran ha de tenir un helicòpter de rescat al territori perquè és un element, com podrem comprendre, en un territori de muntanya clau per nosaltres. Respecte a la llei de muntanya, ja ho he dit, és una urgència que els territoris del Pirineu puguin comptar amb aquest element. El diputat de Vox m'ha dit que no m'havia entès. Jo no sé si està apuntat al curs d'aranès de l'oficina del Parlament, però jo crec que la propera ja ho podrà fer. En tot cas, s'ha d'entendre una qüestió.
jo em podria adreçar a vostè en català, en castellà, en francès, en anglès, que és el que aprenen els nostres nois i noies a l'escola, però per coherència crec que és necessari que aquesta cambra normalitzi també l'ús de la tercera llengua oficial en aquest territori. Penso que amb la seva intervenció i la intervenció del diputat de Ciutadans crec que és més necessari que mai que vinguin a passar uns dies a l'Aran i que s'empapin una mica de la nostra realitat. Respecte a la intervenció de la diputada Sabater, li agraeixo molt el to, de veritat que sí, i com que la diputada Sabater i el diputat del grup mixt del Partit Popular han fet referència a qüestions domèstiques, permeti'm també que faci una petita reflexió en quant a les CUP. Avui suposo que podem constatar que, perquè això el grup d'Amassa, el grup polític d'Amassa a l'Aran ho amaga, la seva relació amb la CUP. Jo entenc que molt legítima i molt respectable, però és evident que avui queda evidenciat que Amassa té el seu referent en la CUP aquí. Ja va quedar una mica evidenciat en la darrera compareixença, però és important això. Hi ha una qüestió que crec que és important, és a dir, entenc que s'ha obert la campanya electoral de les properes eleccions al Consell General d'Aran i a les municipals, però també entenc que, i els hi respondré tan bé com pugui a les seves qüestions, però també entenc que no sé si aquest és el lloc per dirimir les qüestions domèstiques. El concepte domèstic potser no és el més indicat. Això es fa al ple del Consell General d'Aran. I al ple del Consell General d'Aran hi són representats aquells grups polítics als quals la ciutadania els ha donat confiança. I potser aquests grups, amb tota la seva legitimitat, el que han de treballar és precisament per tenir representació al Consell General d'Aran. Perquè si no, d'una altra manera, crec que també deslegitima aquesta pròpia compareixença, que, repeteixo, no tinc cap inconvenient en respondre a les seves qüestions, però que el que ha de tenir és un caire més institucional de debat profund de l'autogovern de l'Aran. Responc tan ràpidament com pugui a aquestes qüestions més internes perquè no sigui dit que no les expliquem. Feia referència, diputada Sabater, a una denúncia del grup d'Amassa i ho enganxo també perquè la pista de Barradós s'han asfaltat 3,5 quilòmetres. Aquesta pista en concret és una pista forestal que connecta els dos extrems de l'Aran. No sé si ho saben, el Consell General d'Aran destina a vora més d'1 milió d'euros anual per manteniment de camins i pistes. Aquesta pista, aquest projecte d'aquests 3,5 quilòmetres, amb una dotació de 380.000 euros, s'ha efectuat a través d'una subvenció del Departament de Territori per camins, que aquest any ha doblat la seva quantitat. Per què s'ha asfaltat? Doncs perquè, repeteixo, és una pista molt estratègica que permet assegurar una determinada seguretat de les persones que hi circulen, és una pista turística i perquè al final potser hem de ser coherents amb els recursos públics i destinar-ne alguns a no haver d'estar cada any invertint allà. Jo li faig una pregunta també. Les CUP o el grup d'Amassa condemna els atacs vandàlics que durant el dia d'ahir van haver en aquesta pista forestal, que van malmetre la maquinària i van desviar els barrancs perquè no s'acabessin els treballs? Les CUP no ho sé, però ja li dic que Amassa no, i ho ha fet a les xarxes, i ho ha justificat. A mi això em dona una mica la sensació que potser no estan preparats per ser representants de la ciutadania o per poder governar. I ho dic des de tot el respecte i des de reconeixent la legitimitat que poden tenir. Però repeteixo que aquí hi ha, i això ho enllaço també amb el que deia el diputat del grup mixt respecte a aquell camí, allò és un camí ciclable que ve d'un projecte del govern anterior, un projecte transfronterer amb França d'unir Toulouse i Viella per un camí de bicicletes. Aquell tros que s'ha asfaltat era un tros molt perillós. En els darrers mesos vam tenir un accident d'un nen que va patir un accident molt greu, precisament perquè està en molt mal estat. I penso que també una de les nostres obligacions és fer els llocs accessibles a tothom. Jo no dic que s'hagi d'asfaltar tot, per descomptat, però s'ha d'entendre, i aquí faig una reflexió general sobre aquest nou ecologisme que sembla que és el súmum, i repeteixo una mica l'argumentari que vaig fer servir el mes de febrer respecte als Jocs Olímpics. Escolti, la sostenibilitat ambiental és necessària, però a la muntanya la gent hi viu i ha de poder viure, i ha de poder gestionar, i ha de poder tenir mitjans per guanyar-se la vida. I el que passa és que hi ha una determinada
filosofia que pretén tenir la muntanya com un parc temàtic pels caps de setmana i que els que hi vivim allà ens dediquem, perdonin l'expressió, a fer mermelades i a esperar que arribin els de Barcelona per dir-nos el que està bé i el que no. I en això no ens hi trobaran. A mi em sembla més que legítim poder denunciar tot això, però home, crec que hi ha qüestions de més i menys importància i en tot cas, repeteixo, això té la seva lògica en el que els dic. Hi ha d'haver un equilibri entre la seguretat de la ciutadania, entre fer accessible la muntanya i si hi ha una emergència i en això ho lligo amb els temes de transició energètica, tot el tema de la gestió forestal, del risc d'incendis, etcètera, obliga a tenir unes pistes forestals en determinades condicions que puguin servir per evitar o per poder, per exemple, apagar un incendi. Em parlava novament de l'Aran 2030, ja li vaig explicar al febrer, li torno a explicar, l'Aran 2030 ha derivat en un hub d'innovació i responc també al grup d'en Comú Podem, que en aquests moments ha posat en marxa ja un espai coworking que està assessorant a molts emprenedors, que tenim projectes a nivell privat però també a nivell públic, una escola de rescats de muntanya, tota una xarxa de suport a la ramaderia amb 5G, connexió satelital per tenir collars pels animals i per poder-los tenir controlats, etcètera. Per tant, això ha evolucionat i el que s'ha convertit en aquests moments és la referència, per com deia, a la resta de territoris, tant de l'Aragó com de Catalunya, que ens hem unit en aquest conveni amb el Ministeri de Transició ecològica. Respecte a l'habitatge, intento respondre a grosso modo. El Consell rep 12.000 euros l'any per fer polítiques d'habitatge. Repeteixo, la qüestió dels pisos turístics l'ha de poder controlar el Consell per llei, amb 12.000 euros és difícil, però repeteixo que la regulació ha de partir d'aquesta cambra, perquè d'una altra manera estem més que perduts, és a dir, és evident, allà hi ha un fons de negoci, normalment d'empreses forànies al territori, per tant allò no reverteix en el territori. El debat de l'habitatge nosaltres el volem fer conjuntament i, com deia amb la meva compareixença, volem més competències per ser més efectius, per ajudar els ajuntaments que prou feina tenen en cedir solars i en això ja hi són, però repeteixo, i ho he dit abans, l'Estatut a qui li dona la competència exclusiva en matèria d'habitatge és a la Generalitat. I la Generalitat en aquests moments fa molts anys que per exemple, almenys a l'Aran, que no construeix habitatges de protecció social, per exemple. Els temes de llengua, he intentat respondre una mica, insisteixo. Em parlava de la llei de l'audiovisual. Tant de bo nosaltres poguéssim parlar de la llei de l'audiovisual. És a dir, tenim 8 minuts de desconnexió a les notícies comarques i el 324 en aranès. El que necessitem és una televisió, repeteixo, que copsi, que la gent s'identifiqui, i la gent s'identifica amb les coses de casa, i això és el que necessitem. Respecte a la qüestió de la sobirania que plantejava el diputat d'en Comú Podem, jo els faig una petició global, i potser sona, i enllaço també amb el que plantejava el diputat de Ciutadans. Moltes vegades l'Aran acaba sent, donada la situació sociopolítica a Catalunya en els darrers anys, acaba sent una mica l'instrument de batalla. A l'Aran ho fan molt bé, o mireu l'Aran o mireu l'aranès, i a vegades jo no dic, igual que reconec que el que ha passat amb la llei no s'ha fet amb mala intenció, però a vegades ens fan més mal que bé, que ens utilitzin en aquestes batalles. I aquesta és una demanda que els faig arribar amb tota la cordialitat, però volem ser un mirall, però un mirall en positiu. Volem poder demostrar el que alguns de vostès han dit, que és possible conviure, que és possible identificar-se amb una llengua i amb una història que pot sonar estrany, però és que, repeteixo, han de venir i ens han de conèixer, perquè d'una altra manera és difícil de defensar. Se m'està acabant el temps i per això soc jo aquí, per intentar que comprenguin i de veritat estendre'ls la mà perquè és necessari que comprengui. Per exemple, l'escola aranesa és una escola amb un model de plurilingüisme únic i la llengua vehicular és l'aranès i després s'hi afegeixen el català i el castellà i a partir de P5 entra una llengua estrangera i a partir de P7 la segona. Per tant, i la llengua és la vehicular i és la nostra, la pròpia, i no ho podem dir d'una altra manera, i funciona. I volem que segueixi funcionant i no volem conflictes amb aquesta qüestió. Residència de gent gran. Doncs miri, aquest és un projecte de l'anterior govern que es va fer sense cap criteri tècnic ni social.
amb un pressupost desmesurat i sense partida per mobiliari. Va arribar el Covid i el que estem fent en aquests moments és adaptar aquest projecte a les necessitats del territori i jo vull pensar que en un plaç de 6 mesos podrem començar a posar en marxa alguna de les fases d'aquesta residència. El tema de l'allotjament pels treballadors té a veure amb la manca d'habitatge i després també aquí hi ha una qüestió que també determinat empresariat potser ha de poder assegurar que els seus treballadors tinguin un lloc per treballar. Parlem de grans empreses que així ho fan. El tema de l'asfalt crec que ja l'he explicat i reitero, diputada Vilalta, que sabem perfectament que no hi va haver intencionalitat en aquesta llei, però ens va sobtar que el decret digués una cosa i la llei una altra i per tant el concepte de vehicularitat per nosaltres és molt important i per això hem presentat aquesta iniciativa. No sé si he respost a tothom, però suposo que ara hi ha 5 minuts o no, no ho sé, ja no ho sé, però en tot cas a disposició. Gràcies.